Bona nit a tots. Jo, com ha dit Sergi, soc Núria Simó, soc Community Manager a Larga Vida a la Publicitat i també soc responsable d'estratègies de màrqueting online, que és ara mateix el que venim a tractar esta nit. Com bé han dit Sergi, Antonio Carrasco avui no ha pogut assistir i hauria d'estar aquí al meu costat, fer una mica de reforç, però afrontaré jo el tema que m'ha tocat i és explicar-vos el pas de l'agència 1.0 a l'agència 3.0. Mireu, per explicar-vos aquest pas, primer us explicaré què és cada una d'aquestes agències. L'agència 1.0 és aquella que es basa en la comunicació tradicional, en els mitjans de comunicació que tots coneixem, en la tele, en la ràdio, en la premsa, ballers al carrer, etc. Aquesta comunicació que fins a la fecha, que fins fa poquets anys, estàvem utilitzant per donar-nos a conèixer a la resta del món. L'agència 2.0 és aquesta agència que s'està introduint ara, és aquesta agència que basa la seva comunicació en internet, en les xarxes socials, en tuits, en publicacions al Facebook, en penjar fotos, en fer articles pel blog, post, totes aquestes paraules que els meus companys després us explicaran millor, totes aquestes paraules i tots aquests termes que necessiten, igual que l'agència convencional de la que us parlava fa un moment, de tindre dots de creativitat, de saber parlar, de saber comunicar, de saber empatitzar en el teu públic i de tindre estudis, de fer estudis, estratègies de màrqueting per a poder arribar a aquest públic objectiu que nosaltres volem arribar en el nostre missatge. A més, que este 2.0 significa que jo et parlo i tu em contestes. Per tant, tenim un feedback de comunicació extraordinari que ens serveix per a poder millorar el nostre servei, el nostre producte i, en definitiva, per a poder vendre més, que al final és el que volem tots. L'agència 3.0 jo la definiria des de dos vessants. La primera vessant és la suma d'esta comunicació 1.0, d'esta agència 1.0 que es basa en la tele, en la ràdio, en tot això que us acabo de dir, i la suma de l'agència 2.0, aquesta agència que es basa en el social media, en internet, en les webs. Aquesta suma de l'1.0 més 2.0 ens dona el 3.0, està clar, fins aquí podem sumar tots. Però també podem pensar en aquesta agència 3.0 com una agència que va més enllà, que està a l'avantguarda de tot el que sortirà. Perquè mireu, jo vaig estudiar Publicitat i Relacions Públiques fa uns anys, com veureu no soc molt gran, per tant fa molt poquets anys que vaig acabar la meva llicenciatura, i m'estic tenint que reciclar i estudiar moltíssimes eines i aplicacions per poder assolir tots aquests coneixements. Estic seguríssima que si continuo en aquest món, que és el món que a mi m'agrada, no acabaré d'estudiar mai, perquè això cada dia va creixent, van apareixent noves aplicacions i en van desapareixent d'altres. Per tant, és un món que cada dia va avançant i en la que hem d'estar, si no estem allí, no estem al món. Igual jo que Antonio, a Larga Vida a la Publicitat estem aconseguint reptes i estem aconseguint fites molt bones en resultats que realment ens estan sorprenent inclús a nosaltres mateixos. I ara seria el torn de que parlés Antonio, qui no ha pogut estar, però us ha deixat un post al nostre blog que espera que llegiu i li doneu les vostres opinions en un tuit. Fins aquí la meva intervenció i espero que no us faci molt llarg aquests parlaments.